Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta sessió de recepció de Martina Camiada com a membre corresponent de la secció. Haig de donar les gràcies primer a la presidenta que em deixa presidir un acte que és propi de la secció i al qual doncs, assisteixo molt de gust. I voldria breument comentar un aspecte de la Martina Camiada que penso que cal dir. La Martina Camiada és la delegada del president de l'Institut a Perpinyà, on fa molt bona feina. Els presidents de l'Institut demanem sempre, jo ho he vist durant molts anys, en Salvador Giné que ho feia, jo ho segueixo fent, demanem sempre als nous membres que sabem que molts d'ells són persones implicades en recerca a les universitats o als centres de recerca, que quan vinguin a l'Institut no oblidin també de fer recerca a l'Institut, en el seu àmbit, en el que sigui. Bé, la Martina Camiada això ho fa, però a més fa una cosa que rarament fan els membres de l'Institut. Ens fa treballar tots. No només treballa ella, sinó que ens fa treballar tots. I això està molt bé, perquè en el seu àmbit, que ara ho explicarà en bona mesura, penso, en el seu àmbit de posar en contacte persones, entitats, a un cantó i un altre de les fronteres, aquestes fronteres polítiques que per nosaltres no existeixen més que de manera administrativa, ens ha descobert una manera molt adequada de fer ciència, de fer activitats amb persones que potser coneixíem però no érem conscients de que hi podríem col·laborar, o amb persones que no coneixíem i amb entitats que no coneixíem i resulta que fan coses com les que fem nosaltres, millor de les que fem nosaltres i que fent-les conjuntament, doncs, les activitats de l'Institut, de les seccions i de l'Institut, no només de la secció vostra, sinó de les seccions en general, doncs, són més profitoses. Per tant, penso que és el que volia dir d'aquesta persona que tenim com a membre corresponent de l'Institut i que, com no fan massa membres corresponents, molt sovint la tenim a Barcelona, a l'Institut, als plens o fent activitats d'aquestes que deia, cosa que doncs, la proximitat de Perpinyà hi ajuda, però també la seva voluntat de fer feina. Per tant, estic molt content de tenir-la a l'Institut i de que avui puguem sentir el que ens explicarà sobre practicar la cooperació transfronterera, pensar la frontera. Moltes gràcies, Maria. Endavant. Moltes gràcies, president. Benvinguts. Martina Camiada va ingressar com a membre corresponent adscrita a la secció de Filosofia i Ciències Socials l'any 2016 i, com diu el president, des del primer dia ha tingut i té una participació molt activa. Avui el que fem és celebrar el seu ingrés i ho fem amb aquest acte que té dues parts. La primera, aquesta celebració, diguem-ho així, acadèmica, en la qual la doctora Camiada ens parlarà d'un tema de la seva especialitat, que és la cooperació transfronterera, i en nom de la secció li donarà resposta al membre corresponent, Joan Becat. Després farem la segona part de celebració, diguem-ho així, més distesa, al pati. Comencem, en tot cas, amb la primera part. Doctora Camiada. Bé, moltes gràcies a tots per estar aquí. Il·lustríssim senyor president, il·lustríssima senyora presidenta de la secció Filosofia i Ciència Social, il·lustríssims també senyores i senyors membres de la secció Filosofia i Ciència Social i il·lustríssims senyores i senyors membres de l'Institut d'Estudis Catalans, així com senyores i senyors amics, amigues i amics. Els segells de la història marca l'especificitat i l'originalitat dels territoris transfronterers. El Tractat dels Pirineus, firmat el 1659, segella la pau entre França i Espanya i estableix la frontera. És una de les fronteres europees més antiga entre dos estats. Una part de la Cerdanya i tot el Rossió i el Conflent, antics comtats catalans, són annexats al territori francès. La nova província del Rossió esdevé el 1790 el departament dels Pirineus Orientals
L'últim tractat de Baiona del 1866 estableix la línia de divisió internacional entre la Catalunya del Nord i la província de Girona. L'article 17 precisa la necessitat de procedir a la fitació de la línia fronterera que la delimita físicament. L'acte de 1866 posa fi a dos segles de contestacions i d'aspres negociacions polítiques. Després del Tractat dels Pirineus, el de Baiona, per decisió política, estableix la noció de zona fronterera. Aquesta zona pot variar de 10 a 50 quilòmetres, segons l'Estat o bé la institució a la qual ens referim. Les seves estructures són molt variades. A França, la centralització és l'element d'estructuració del sistema infraestatal. A Espanya, ha conferit competències molt esteses a les 17 comunitats autònomes, entre les quals Catalunya. La persistència del seu traçat i el control exercit pels governs successius caracteritza la nostra frontera. Abans del Tractat dels Pirineus i malgrat els nombrosos conflictes entre els reialmes de França i d'Espanya, les relacions econòmiques i humanes no es van aturar mai. Comerç del drap, del ferro, del vidre, del glaç, tantes indústries artesanals que es beneficien de les relacions privilegiades entre el sud i el nord. És, sobretot, la Constitució dels Estats-Nació francès i espanyol el que va transformar aquesta cadena geològica en una fissura que separa aquest territori en dos vessants. L'estat de guerra, el vaivé permanent dels dos exèrcits, la inseguretat i l'afluixament dels mitjans de control d'una frontera boirosa són tots ells elements que van crear i alimentar un comerç il·legal i fraudulós o el contraban. Es desenvolupa en la segona meitat del segle XVII i coneix uns períodes pròspers fins al segle XIX. Un tràfic molt organitzat, que concerneix els productes més variats i insospitats i pren generalment la direcció nord-sud. Es tracta de pells brutes, de seda bruta i fins i tot de trossos vells de drap per la indústria del paper. Podem citar encara el bestiar, ramats cincers, de fins a 600 o 700 caps, el sègol i també el mineral de ferro. En canvi, en la direcció sud-nord són piastres de plata, pistoles d'or, que passen al Pirineus, Perpinyà esdevé la cruïlla essencial per la importació de numeraris a França. El massís muntanyós dels Pirineus era una barrera que es podia franquejar fàcilment. Nombrosos rossellonesos, que van refusar aliar-se a la causa dels invasors francesos, la van franquejar per trobar refugi a Catalunya. Va passar el mateix durant la Revolució Francesa, quan els partidaris del rei, que fugien del terror, van emigrar massivament. Més recentment, les dues guerres mundials i la Guerra Civil Espanyola van portar sobre aquests camins milers d'exiliats. Avui encara són les mateixes rutes que utilitzen els migrants que intenten entrar a França de manera clandestina. Resulten d'aquestes funcions antinòmiques de zona de pas i de límit durant segles algunes fortificacions defensives remarcablement conservades i que materialitzen encara aquesta frontera. Després del Tractat dels Pirineus, els canvis progressius en un primer temps s'acceleren amb dos decrets. A França, el de Lluís XIV, el 1700, que posa fi a l'ús del català com a llengua administrativa, i a Espanya, el de Felip V, el 1716, amb el decret de Nova Planta, que imposa l'ús del castellà. Paral·lelament, les institucions es francesitzen al nord i es castellanitzen al sud. Les poblacions es van adaptant, resisteixen a la seva manera i continuen utilitzant el català i desenvolupant un comerç fraudulent a partir de la fi del segle XVIII. D'aquest segle XVIII fins avui dia, el pols de la frontera s'ha regulat al ritme de les relacions fluctuants entre els dos estats. Va conèixer nombrosos moments de febre, un dels quals particularment intens, la del llarg període franquista. Si bé el pas no va ser completament tancat, les traves eren molt fortes.
Maltractades pel Tractat dels Pirineus, però encara vives fins a la Guerra Civil Espanyola, les relacions transfrontereres viuen un cop de fre durant els 36 anys de franquisme. Es limiten únicament a l'àmbit econòmic, a les migracions estivals dels turistes cap a la Costa Brava i tardorrenques dels bramadors cap a Rosselló i més enllà. El desglàs serà llarg i és solament a partir dels anys 80 del segle XX que, portades per la construcció europea, es creen trobades transfrontereres. En l'àmbit de la cadena dels Pirineus va desembocar el 1983 en la creació de la Comunitat de Treballs dels Pirineus, doncs l'acrònim és CTP, amb País Basc, Navarra, Aragó, Catalunya, Aquitània, Migdia Pirineu, Llenguadoc-Rosselló i Andorra. Els acords de cooperació transfronterera es multipliquen a Europa amb l'entrada en vigor de l'Acte Únic Europea l'1 de gener de 1993, que permet el lliure pas de persones, béns i serveis entre els estats que constitueixen la Unió Europea. El Tractat de Maastricht, l'obertura de les fronteres i la moneda única són els catalitzadors del desenvolupament de les accions de cooperació entre el nord i el sud. Les iniciatives es multipliquen. El 2004, la firma de l'acte de constitució de l'euroregió Pirineus-Mediterrània marca la creació d'un nou conjunt flexible de cooperació transfronterera i interregional, composta de dues regions franceses, Llenguadoc-Rosselló i Migdia-Pirineu, avui Occitània-Pirineus-Mediterrània, i de tres comunitats autònomes espanyoles, Aragó, que va després suspendre la seva participació el 2006, les Illes Balears i Catalunya. La constitució de l'Agrupació Europea de Cooperació Territorial, dit AECT, Pirineus-Mediterrània, el 2009, facilita la cooperació transfronterera, transnacional i interregional en el marc dels programes cofinançats per la Unió Europea. Entre els grans projectes transfronterers realitzats hi ha l'AVE, França-Espanya, una obra titànica que va donar feina a més de 2.500 treballadors. Aquesta dinàmica de cooperació va portar altre resultat, com la creació del primer hospital transfronterer d'Europa, a Puigcerdà, gràcies a l'ajuda econòmica d'Europa, sense oblidar el famós escorxador transfronterer d'Ur en territori cerdà francès. Avui, la cooperació transfronterera és una de les eines de la integració comunitària, ja que encoratja el contacte entre els pobles de la Unió Europea i afavoreix l'emergència d'una ciutadania europea. Les fronteres europees devenen progressivament més poroses sota la pressió de les col·lectivitats descentralitzades que busquen establir noves solidaritats polítiques i econòmiques amb els seus veïns i les institucions internacionals i europeus que promouen el lliure intercanvi. S'instal·la i es practica una diplomàcia territorial reconeguda avui dia per tots els estats. Aquesta cooperació transfronterera es desenvolupa gràcies a la iniciativa comunitària Interreg des de 1988 per a actuar en contacte directe amb les autoritats infraestatals dels estats membres. És en aquesta dinàmica de comunitat de destins, de voluntat recíproca entre el nord i el sud, que es va firmar l'acord marc de cooperació transfronterera el 29 de juny de 2006 entre el Consell General dels Pirineus Orientals, avui Consell Departamental, i la Generalitat de Catalunya. La voluntat política va permetre una veritable col·laboració que va fer possible, en un termini més o menys llarg, l'estructuració d'una conca de vida comuna en l'espai català transfronterer amb la constitució de l'Eurodistricte de l'Espai Català Transfrontaler. És innegable que l'Espai Català es troba forçat per les seves accions a un canvi de perspectiva pel que fa a la cooperació. Amb el pas d'una lògica d'acord interestatal a una lògica europea i d'integració que s'instauri entre les dues parts de Catalunya separades per una frontera d'Estat. La construcció europea va més enllà de les fronteres.
al segle XX i en aquest segle XXI, els estats continuen creant fronteres, sobrepassar una de les fronteres més antigues d'Europa, cooperar, crear espais transfronterers, afavorir la interculturalitat, elaborar projectes, construir junts. Aquest és el repte d'aquest segle. Però cada dia neix una frontera, fins i tot i sobretot mental. Com pensar la frontera com a objecte material i simbòlic? Utilitzant la noció de l'historiador Pierre Villard, segons la qual la història del món s'observa millor des de la frontera, l'historiador americà Peter Salins, en el seu estudi sobre la frontera dels Pirineus entre França i Espanya i sobre les modulacions de la identitat catalana al llarg del segle XVIII i XIX, contrasta el paradigma dominant segons el qual les nacions modernes van ser construïdes gairebé exclusivament a partir de centres de poder polític i reivindica les contribucions de les zones frontereres com a espai físic i de representació en la construcció dels estats-nació. La diversitat de metàfores associades a la frontera com barrera, límit, filtre, franja com a recurs, passarel·la, punt d'articulació, símbol identitari i frontissa, està directament relacionada amb els canvis dels significats sota l'empremta de la globalització i de les noves aproximacions de l'estudi de les fronteres, border studies, dites postmodernes, i esdevé reveladora d'una paradoxa i de la complexitat que comporten les reflexions sobre les fronteres i els seus efectes socials, culturals i econòmics. Nombrosos autors estan d'acord sobre la pregnància de la frontera tant com a objecte simbòlic que remet a una materialitat, a una relació espaciotemporal, com pel que fa a la reflexió intel·lectual, científica i aduc a la producció cultural del nostre temps. Assistim així a una proliferació de discursos sobre les fronteres i a la seva materialització en la iconografia, les legislacions, les pel·lícules, les novel·les, l'educació. Les fronteres i les cultures han estat afeblides aparentment per la globalització, però les fronteres i les cultures són ara la construcció social més evident, real i poderosa del segle XXI, ens diu Conrad. Una gran diversitat de publicacions, conferències, trobades transfrontereres, institucions especialitzades, com les universitàries, governamentals, públiques, centres de recerca i associacions professionals, esdevé reveladora de l'interès creixent i renovat pel concepte de frontera. Aquesta renaixença es pot entendre parcialment com un contradiscurs de cara a la visió d'un món desterritorialitzat i sense fronteres, eixit del pensament de la globalització neoliberal. Altres autors posen l'accent sobre la impulsió de la Unió Soviètica i el seu corol·lari, el naixement de noves fronteres etnonacionals, la multiplicació de conflictes fronterers i la desaparició de la línia ideològica que separava el món socialista i el capitalista, i també els atacs terroristes de l'11 de setembre del 2001 als Estats Units, com a element disparadors de tota una multiplicitat d'estudis a les fronteres. Els discursos preconitzadors de la globalització van vehicular sistemàticament una visió sense frontera del món, reivindicant el traspàs i aduc l'esborrament de les fronteres estatals per assegurar l'expansió total del mercat mundial. Totes les fronteres són econòmiques, polítiques i socials. Existeix una nova concepció del temps, del risc i de l'oportunitat, ens diu Giddens, que proposa una tercera visió com a resposta a les grans transformacions del món actual, que són transformacions del sistema productiu i de la vida quotidiana i expansió de la globalització, on l'estat-nació ja no és cèntric i les fronteres polítiques, dreta i esquerra, no són ja un obstacle per a l'intercanvi dels béns econòmics. Per tant, fluxos, xarxes, lliure circulació dels capitals, mercaderies i persones, interconnexió i interdependència,
ubiqüitat i societat de la informació són nocions potents en el discurs globalitzador. En geopolítica, l'associació substancial entre les fronteres i l'Estat remunta al Tratat de Westfàlia, el 1648. La pau signada entre França i els Països Baixos estableix les fronteres de les possessions territorials de dos països implicats, així com d'Anglaterra, França, Polònia i Suècia, entre altres, i marca el naixement de l'Estat-nació i del nacionalisme. La idea important que cal recordar d'aquestes reflexions de cara a la globalització i els seus efectes és que les visions unificadores i sacralitzades dels Estats-nació, les identitats culturals i les fronteres estatals com a límits i geragonsos d'aquestes identitats seran contrastades a partir d'ara. En aquest context, el geògraf diplomàtic francès Michel Fouché identifica el que considera com les principals idees falses de la nostra època pel que fa a les fronteres. Ens diu: la desaparició de les fronteres, un món sense fronteres, una configuració caducada, arcaica, gairebé liminar, és una primera família d'idees falses. La segona família va lligada a una interpretació de les fronteres únicament segons la problemàtica migratòria del control. Assimilem les fronteres a murs de tanca, a barreres, a separació, a punts de control. L'autor reivindica la necessitat de les fronteres com a element constitutiu i estructurant de la vida social. Un món sense fita, diu, sense límit, és un món sense llei, sense dret, és un món bàrbar, un món salvatge. I considera que no hi ha pas ponderació moral o judici de valor, ja que tota col·lectivitat necessita una distinció entre l'endins i el de fora. És també el punt de vista del filòsof Régis Debray, que comença el seu Éloge des frontières, un assaig provocador i polèmic, amb una professió de fe. Una idea absurda encanta l'Occident, la humanitat que va malament i que anirà millor sense fronteres. Efectivament, Debray concep la frontera com un objecte neuràlgic, apaivagador i positiu que dona sentit al nostre món, una necessitat intel·lectual i moral. Ens diu: una frontera no és un mur, una frontera és la vacuna contra el mur, una frontera és l'antimur, perquè un mur bloqueja el pas, una frontera el permet, un mur és unilateral, una frontera és bilateral, un mur és la negociació de l'altre, una frontera és el reconeixement que tenim de l'altre situat de l'altre costat. És evident que les fronteres, sigui pel seu rebuig, el seu ultrapassament, o bé la seva reconfiguració, o simplement per la seva defensa, constitueixen un subjecte recurrent en el pensament contemporani. Malgrat les concepcions sense frontera del món i els múltiples esforços d'integració a escala regional, les fronteres més reconegudes són, sense cap dubte, les de la Unió Europea. Les fronteres són encara aquí actives i vives. Ens queden la seva memòria, les seves implicacions simbòliques, les ruptures culturals, la cicatriu on hi havia abans el tall. Si són menys visibles en els paisatges d'Europa avui, és justament perquè han sabut metamorfosar-se, virtualitzar-se i prendre nous significats. Segons Simmel, la frontera no és pas un fet especial amb conseqüències sociològiques, sinó un fet sociològic que es forma en l'espai. I podem afirmar, com ho fa Fouché, parlant del futur de les fronteres a l'hora de la globalització i de les revolucions tecnològiques, que som en un món extremadament mòbil, ja que crea la il·lusió de l'absència de les fronteres, però, tot i que la porta és oberta, encara existeixen. Irònicament, la globalització, podem suposar que gràcies a la coevolució de les pràctiques socials d'organització de l'espai, de les xarxes socials i de nous patrons informatitzats de producció i de consum, va contribuir a la generació de nous reptes per a pensar les fronteres d'ara endavant omnipresents,
no sempre visible, però sempre amb impacte social cada cop més evident i que reclamen per la seva comprensió anàlisis holístiques i interdisciplinàries. L'estudi de la frontera és un repte interdisciplinari. El bord d'estudis o estudis de les fronteres, desenvolupat al final del segle XIX, en la geografia política, sota la influència dels treballs pioners de l'etnògraf i geògraf alemany Ratzel, ha esdevingut cada cop més, aquests últims anys, un camp científic essencialment interdisciplinari. Entre els investigadors existeix un consens, segons els quals les noves dimensions i els significats de les fronteres no es poden entendre del tot sense el recurs a unes aproximacions teòriques, a uns mètodes de recerca diversos provinent de les ciències polítiques, la sociologia, l'antropologia, la història, el dret internacional i també de les humanitats. Newman subratlla que l'estudi de la frontera i el seu significat contemporani s'han desplaçat més enllà de la frontera, sovint massa rígides, que separen les disciplines universitàries, tradicional i així apropa geògrafs, sociòlegs, antropòlegs, historiadors, economistes, advocats, filòsofs i científics polítics. Aquesta pluralitat de mirades ha conduït inevitablement a un enriquiment, a un gir discursiu en l'anàlisi i comprensió de la frontera, acompanyats d'una diversificació dels productors de coneixements. Si abans els estudis científics eren essencialment focalitzats a l'Amèrica del Nord i a l'Europa Occidental, el nucli de l'estudi de les fronteres bord d'estudi, sota l'empenta de l'antropologia de les fronteres internacional i les preguntes sobre les identitats de les fronteres, s'han multiplicat els treballs etnogràfics i sociològics que interessen diverses zones frontereres en el món, com per exemple la d'Israel amb Cisjordània, la de Síria amb Turquia, la de Corea del Nord amb Corea del Sud, la d'Àfrica amb Europa o la de Bangladesh amb l'Índia. Algunes revistes com Frontera Nord i Journal of Borderland Studies són els testimonis d'aquesta multiplicitat d'espai en l'estudi de les fronteres. Una simple revisió d'aquestes publicacions dona compte d'una producció científica que concerneix gairebé totes les regions del món. Seguint la línia de reflexió, podem suposar que la regularització de fronteres estatals, la constitució de diversos nous estats independents, que resulta del col·lapse de la Unió Soviètica, la reunificació d'Alemanya, així com els conflictes nacionals a Irlanda, al País Baix i Iugoslàvia, van contribuir igualment a aquesta diversitat geogràfica en l'estudi de les fronteres. Catalunya se situa en aquesta dinàmica d'independència avui dia com a Escòcia. Una altra gran conseqüència de la interdisciplinarietat en l'estudi de les fronteres és la comprensió de la frontera com a fenomen social i el que significa. Les concepcions tradicionals que la limitaven a una línia barrera són contrastades i la preocupació original per la fixació i la tangibilitat de les fronteres geogràfiques deixa pas a una reflexió al voltant de les fronteres culturals, socials, religioses i econòmiques, acompanyada d'un plantejament sobre l'apropiació de l'espai i els seus múltiples significats socials. Diversos autors s'acorden sobre el fet que l'estudi de les fronteres en el si de les ciències socials no ha de ser exclusivament considerat com un objecte geopolític, sinó que s'ha de tenir en compte les seves dimensions relacionals, discursives i generadores de múltiples relats identitaris. Aquest gir cultural contribuirà a un renaixement crític de la geografia com a disciplina en general i generarà tota una sèrie de recerques que privilegiaran l'anàlisi del sentit local, dels dispositius espacials, a la dimensió espacial també, d'alguns fets socials. Els geògrafs es preguntaran sobre les concepcions clàssiques d'alguns conceptes com l'espai, el lloc, el paisatge, el medi ambient, el públic i el privat, i fins i tot sobre les fronteres,
a fi de donar una mirada sobre les etnografies comparatives i el conjunt de les representacions que una societat es fa del món, del seu lloc en el món, de la distribució espacial, de la naturalesa, de les diferències culturals i de la identitat. Unes vies d'aproximació tradicional i postmoderna que ens porten cap a una comprensió de la frontera. En efecte, la producció científica pel que fa a les fronteres es va desenvolupar llargament sota l'empenta de les aproximacions positivistes i tradicionals de les quals els anàlisis relliguen stricto sensu la noció de frontera als estats-nació i a la qüestió territorial, de manera que la línia barrera esdevingui la mesura i el reflex del poder militar, econòmic i polític dels estats implicats. Aquests estudis anomenats clàssics, on la producció de tipologia és molt freqüent, proposa un anàlisi descriptiu de les fronteres, basada en el seu lloc o el seu posicionament i en els processos polítics i històrics que van portar a la seva demarcació. Segons el punt de vista de Kolosov, podem classificar aquestes vies d'aproximació tradicional en cartografia històrica, tipològica, funcional i política. La cartografia històrica estava molt focalitzada en l'estudi sociogeogràfic de les zones frontereres i la realització de mapes que reflectien els canvis de les fronteres estatals i la seva morfologia. Però les fronteres polítiques seran classificades a partir de les seves propietats naturals i la seva configuració, incloent-hi un anàlisi a diferents escales, nacional, regional i local. Aquesta perspectiva, estretament lligada a la colonització, presta una atenció particular a les fronteres geomètriques, línies rectes que servien per a diferenciar les posicions colonials i les zones poc poblades com els deserts. Les vies d'aproximació funcional que van marcar diverses generacions d'investigadors després de la Segona Guerra Mundial es focalitzen en els factors polítics i territorials que determinen les funcions de les fronteres i proposaran un model per a l'estudi dels fluxos transfronterers. Els estudis de l'economista francès Claude Courlet tenen una importància capdalt, ja que la seva concepció dels territoris transcendeix la dimensió espacial per avançar cap a una definició com a sistema social i relacional dotat de recursos, d'on seguidament resulta que l'existència de la frontera no s'associa a un acte arbitrari, sinó que respon a una lògica de projecte de l'economia capitalista que es juga tant a l'interior de l'espai considerat com de cara a altres espais. Finalment, l'aproximació política s'interessa per la interconnexió entre els paradigmes dominants en les relacions internacionals i les funcions de les fronteres estatals. L'Estat serà concebut com a subjecte central en les activitats internacionals i de les fronteres com a línies protectores i rígides que asseguren la sobirania dels estats-nació i la seguretat nacional. Aquestes aproximacions tradicionals o clàssiques, un cop redimensionades i configurades de nou, tenen una presència i una relació de continuïtat en els discursos actuals sobre les fronteres. Com hem vist prèviament, estan impregnades per la interdisciplinarietat. Quatre grans temes resulten de la reflexió contemporània sobre la frontera. L'aparent desaparició de les fronteres, el rol de les fronteres en la construcció de les identitats socioespacials, els relats i discursos sobre les fronteres, les diferents escales espacials de la construcció de la frontera. Una nova perspectiva de la frontera ha aparegut recentment i constitueix una temptativa de sintetitzar els últims acabaments teòrics i les orientacions tradicionals que tenen un valor pràctic. Es tracta d'una anàlisi combinada amb diversos nivells espacials que es concentra en les pràctiques socials generades a la frontera per les interaccions, els fluxos transfronterers, les xarxes de negoci, les autoritats locals i les organitzacions no governamentals ONG. Inclou igualment l'estudi de la percepció de la frontera, el seu caràcter i la seva evolució. Aquesta multitud de mirades, models i aproximacions tradicionals i postmodernes per a capir la qüestió transfronterera suposa incontestablement una revolució conceptual en l'anàlisi i la definició de la frontera
que, per la seva complexitat i diversos significats, esdevé un objecte polisèmic. La noció de frontera social, política, administrativa, cultural, és sempre concomitant amb altres opcions complexes, tals com la paradoxa i el binarisme. La frontera no és en res unívoca, s'assembla més a una sinfonia i així esdevé essencialment contingent, polifònica i diversificada. Nombrosos autors van insistir en el dualisme i la complexitat de les fronteres, ja que tenen significats, a la vegada oposats i contradictoris, materials i simbòlics. Poden ser percebudes com a simple fet sobre el terreny que responen a una varietat de raons pràctiques, però també com a artefactes del discurs dominant, ret en compte d'una contradicció, d'una paradoxa de continuïtat i discontinuïtat. Constitueix tant un objecte com, sobretot, un procés més caracteritzat per les seves dimensions i per les seves funcions que per la seva materialitat. Tanmateix, més que elements fixos i permanents, són institucions històricament constituïdes i constitutives de la producció i de la reproducció del territori. Pels estudis culturals i el pensament antropològic contemporani, el concepte de frontera és una noció clau i versàtil, però bastant sovint ambigua i fins i tot mistificant. Si considerem el vocable frontière en llengua francesa, el mateix que en castellà i en català frontera i en portuguès fronteira, ret compte d'una convenció semàntica i avança, des de l'enunciació, la complexitat de l'objecte. Quan l'anglès, ell utilitza dos termes, frontier i boundary, per anomenar dues realitats distintes. El francès, ell disposa d'una única denominació, frontière. Efectivament, el terme frontier connota un dinamisme, un espai de mobilitat, boirós i en construcció, mentre que el de boundary, del qual la dimensió és més fixada i immòbil, fa referència a la línia barrera i expressa el límit de la sobirania d'un estat. Per Rafestin, la concepció ubiquista de la frontera com a límit és central. Ens diu, el límit és fundador de la diferència, acompanya tots els grans mites i totes les cosmogonies. Segons aquest autor, en totes les espècies, dels animals a l'home, observem l'aparició dels sistemes sèmics que permet el marcatge i la diferenciació, de tal manera que la frontera, en el sentit polític i geogràfic, no és res més que un component d'aquest sistema de poder centralitzat i del qual les funcions essencials són la traducció, la regulació, la diferenciació i la relació. En aquest procés de construcció de l'espai comú administrat per l'Estat i del territori a partir del límit, la isotròpia i l'homogenització són dues nacions clau. Aquest procés serà posat en marxa tan aviat com s'activi un dispositiu generador de sentit. La producció de símbols clars unificadors i mistificadors d'un estat-nació encara no ha acabat. El sociòleg francès Bourdieu ho anomena la funció social del ritual i del significat social de la línia. El sistema sèmic es revela aquí a través de les seves múltiples dimensions un component: política, la llei i el sistema institucional, identitària, lingüística i cultural, econòmica, mercat nacional, social, solidaritat, relacions i simbòlica, imaginari col·lectiu. Sota l'empenta de les teories de la construcció social de l'espai i les noves concepcions del territori com a realitat social, materialment i simbòlicament construïda, els estudis sobre les fronteres van viure un important gir analític marcat pels plantejaments sobre les operacions de traçat i erigir fronteres. L'aportació d'aquesta nova aproximació és que la frontera ja no era pensada com una simple manifestació empèrica i geogràficament fixada en les dinàmiques socioespacials, sinó com un procés funcional en gestació. Nombrosos autors s'acorden pel que fa a l'impacte de la mobilitat, del flux i de la interconnexió en el pensament relatiu a les fronteres. Sota aquestes noves condicions que fan la frontera porosa i el límit borrós, assistim a l'eclosió de noves mirades que reflecteixen els canvis dels significats generats tant per aquestes dinàmiques de cooperació i d'intercanvi com
per la mobilitat humana, les xarxes, la hibridació i el reforçament de les identitats complexes, culturals, religioses i lingüístiques, les percepcions de la seguretat nacional i la interconnectivitat. Reprenent la metàfora de Simmel, segons la qual les fronteres són més portes que s'obren selectivament que no pas ponts, Paasi contesta el rol, ell, i el significat tradicional de les fronteres, tenint en compte les noves pràctiques de fluxos i xarxa, i s'acorda amb Testa en la contestació ja avançada amb el concepte sociològic de l'espai de Simmel, que les fronteres o límits fan la vida social significativa, tot i que aquest significat implica el passatge i el desplaçament. Tanmateix, hi ha consens en el fet que les fronteres, com a membranes polítiques que permeten o prohibeixen el pas de béns, mercaderies i persones, no es troben exclusivament en els àmbits físics de la línia barrera. Efectivament, les pràctiques que concerneixen les fronteres són molt més difuses en la societat de la informació i de la comunicació. Ens permeten de suggerir que els aeroports internacionals, concentrats de fronteres freqüentment descuidats, tant en altres espais de control associat a l'experiència de passar d'un territori a un altre, reclamen anàlisis ancorades en un marc teòric d'un de referència molt més ample sobre les pràctiques espacials, els fluxos i els seus significats. Seguint aquesta línia de reflexió i en una via d'aproximació performativa de les fronteres nacionals i de les dinàmiques de seguretat en els aeroports, Salter recorre la noció d'heterotòpia de Michel Foucault, al qual fa referència a aquests espais de la vida quotidiana que constitueix una forma de contestació real i mítica, amb l'objectiu de copsar millor aquestes pràctiques que produeixen i reprodueixen les fronteres tant per l'acció dels agents fronterers i altres funcionaris estatals com pels ciutadans. A partir d'aquests canvis en l'expressió de la sobirania dels estats-nació, Kolosov i Scott identifiquen diversos tipus i graus de control territorial, coercitiu, polític, ideològic, econòmic, legal o criminal. Diverses formes d'existir el control, sistemàtic o esporàdic, per grups o xarxes i múltiples temporalitats, contínua, temporal. Aquestes pràctiques de control del pas van ser molt influenciades pel desenvolupament de les noves tecnologies. Aquesta dinàmica d'acció i de retroacció, d'inclusió i exclusió, de porositat i de tancament, retrata la doble complexitat de les fronteres actualment. La dimensió subjectiva de la línia barrera, de la manera de viure de les persones, al límit i de reconstruir-ho amb la paraula o l'expressió i els símbols. D'aquí l'emergència de noves mirades en la ciència social de cara a aquesta construcció de la frontera que són fixades en els discursos, els retrats i l'experiència de les persones. Encara que l'estudi de les fronteres constitueix un àmbit disciplinari consolidat en geografia en particular i en ciència social en general, assistim a la sistematització de les noves formes d'interrogar les fronteres com la poètica de les fronteres, border poetics. És basa en l'anàlisi dels retrats i de les produccions simbòliques reveladores dels significats que atribueixen a la frontera, al pas i a l'altre, als actors estatals, la població fronterera i la societat en conjunt. Efectivament, els espais frontera, com a zona de transició, presenten algunes característiques espacials i signes culturals complexos que remeten a una dialèctica de continuïtat i de discontinuïtat en una zona d'interacció, un contraespai, que contrasta amb el valor del límit de la línia barrera. Aquesta visió de la frontera com a espai de trobada cultural i de construcció d'una identitat rizomàtica es troba igualment en la poètica de la relació d'Edouard Glissant, on el bagarreig no és una pulsió incontrolada d'abandó, no procedeix pas d'un renunciament ni d'una frustració, sinó de la necessitat de trobar l'altre. Per Antoni Cohen, les nocions d'identitat i de frontera són dos conceptes claus amb implicació mútues.
La mobilitat transcultural i les interaccions entre els pobles i els grups ètnics humans separats per una frontera constitueixen un terreny fèrtil per a contestar el caràcter absolut de la qüestió identitària. Per aquest autor, la identitat única i essencialitzada esdevé identitats múltiples i plurals. Diversos autors, no forçosament a partir d'una perspectiva cultural, van insistir sobre les implicacions simbòliques de la línia barrera. La frontera no limita exclusivament la lliure circulació de mercaderies i de persones, sinó l'exercici de l'intel·lecte, la imaginació i la voluntat política. En la seva anàlisi de l'experiència de la construcció europea, Oddaun exposa les limitacions de contemplar les fronteres estatals com a simples barreres que traven el desenvolupament de l'economia regional. Pel que fa a la repercussió de les polítiques de cooperació i en particular a escala europea, autors conclouen que les percepcions i els significats associats a la frontera no evolucionen al mateix ritme que la realitat institucional. La frontera del cristall és potser la millor metàfora per a intentar explicar aquest descalatge. És la frontera que retrata l'escriptor Carlos Fuente en la seva novel·la Frontera de cristall, és a dir, el límit a través del prisma de la memòria, el rancor, la història, la separació, les ferides, les cicatrius i, finalment, la trobada i la fascinació mútua. La frontera, aquesta construcció socioespacial, més enllà del context, remet sempre als reptes identitaris. Aquests reptes i complexitats culturals de les fronteres estatals són particularment visibles en el context europeu, on l'experiència d'integració de la Unió Europea, les múltiples iniciatives que procuren reforçar els lligams i sobrepassar la diferència i la desaparició del control a les fronteres, no és necessàriament han esborrat del mapa aquestes últimes, perquè podem trobar i trobem molt sovint una actualitat en el seu valor simbòlic. Podem afirmar que en el discurs d'un món sense fronteres és a la vegada disciplinari geogràficament localitzat. Els economistes i els professionals de les noves tecnologies de la informació i de la comunicació van ser els puristes i els precursors d'aquestes formulacions, mentre que el geògraf, els sociòlegs i els especialistes en ciència política i dret internacional van mostrar-hi un cert escepticisme. Des d'un punt de vista espacial, conclou Newman, el borderless world discourse és una construcció occidental i específicament de l'Europa occidental. Es pregunten juntament sobre la complexitat d'Europa, la consideren com a bressol de la concepció westfaliana de la línia barrera i al mateix temps la regió del món on s'ha pogut avançar més cap a la supressió de les fronteres internes i la lliure circulació de capitals, mercaderies i persones. Pel que fa a l'experiència d'integració cultural i econòmica de la Unió Europea, Oddaun precisa que es tracta més d'una reconfiguració de les fronteres estatals que del seu esborrament. En el context europeu, i fent referència aquí al continent i no exclusivament a la Unió Europea, les fronteres estatals, a vegades, en detriment d'altres formes d'estructuració de l'espai i expressions del límit, acaben sent un objecte recurrent en les reflexions eixides de les ciències socials. Podem suposar, en virtut dels seus efectes barreres, o iniciatives que tendeixen a esborrar-les o ultrapassar-les. Autors consideren que les fronteres i les regions frontereres són reveladors en l'àmbit de la recerca social, en particular a l'hora del desenvolupament de les regions supranacionals, de la mundialització i de la fi de la Guerra Freda. Aquesta pregnància es pot explicar a partir de profundes seqüeles i conseqüències de la frontera, sobretot a Europa, ja que aquest producte d'un acte jurídic de delimitació produeix la diferència cultural tal com n'és el producte, ens diu Bourdieu. Els receptors directes d'aquests processos de diferenciació diversos i canviants van ser sempre les dones i els homes de la frontera, els fronterers, els que hi viuen, produeixen i reprodueixen els espais històricament proscrits i obliterats, i els qui van fer la història, els anònims, segons el filòsof Walter Benjamin. Diversos autors s'acorden sobre el fet que els trets distintius del segle XX són la volatilitat, la multiplicació de les fronteres estatals.
el transfronterer en l'Europa d'avui. En el sentit més tradicional, les fronteres remeten als conceptes binaris, continuïtat, discontinuïtat, inclusió, exclusió, identitat, alteritat. Històricament van definir el perímetre de la sobirania dels estats-nació i així també han d'actuar com a línia de diferenciació, límit, borrada, barrera, que protegeix i separa els nosaltres de l'altre, d'endins i de fora. Anderson i O'Down ens diuen això. Però les fronteres és ben conegut. Són també una referència de pas, de descoberta, de necessitat d'intercanviar, d'interaccions possibles, de comunicació i d'hibridació. Aquesta dimensió de permeabilitat de les fronteres, com també la promoció del transfronterer, es consoliden en l'era actual de cara a l'eixamplament de l'Unió Europea, als processos complexos d'integració política i econòmica a escala global i a les noves funcions i conceptes institucionals i teòrics que concerneixen les fronteres, de tal manera que aquestes línies fronteres, ara més flexibles i dinàmiques, tendeixen a articular les aspiracions dels actors abans discapacitats per culpa de l'efecte de ruptura de la barrera. Les dinàmiques associades a la globalització, és a dir, a la intensificació dels intercanvis a escala global, la interdependència en totes les esferes de l'activitat social, el reforçament dels lligams econòmics, culturals i polítics entre els estats i la seva subsequent expressió a escala regional van desembocar en una millor comprensió de les necessitats de donar suport i promoure la cooperació transfronterera. En conseqüència, aquests territoris fronterers tradicionalment perifèrics seran considerats a partir d'ara com a transfronterers. Al davant de la dita erosió de la sobirania nacional a l'hora de la globalització i la definició dels estats-nació com a ficció nostàlgica, la regió es configura com l'escala i la dimensió per excel·lència d'aquesta nova cooperació. Aquesta concepció s'aparenta molt a la de Denis de Rougemont, que tendeix a la construcció d'una Europa federal on la regió esdevé un espai de participació cívica, capaç d'afrontar la centralització de l'estat-nació, car, segons ells, cal desfer i ultrapassar l'estat-nació, font de conflictes, estimulant la participació ciutadana, el que implica necessàriament una federació continental en la qual les regions seran la unitat de base. Els esdeveniments actuals a Catalunya revelen aquesta dimensió de moviment i participació ciutadana pacífica sense precedent avui dia a Europa. Podem avançar que aquesta idea involucra d'alguna manera el principi de subsidiarietat, un dels principis director de l'acció política europea. Segons l'article 1 del Tractat de la Unió Europea, correspon a l'objectiu i implica que les decisions siguin preses el més a prop possible dels ciutadans. Ara bé, la noció de transfronterer com la de frontera no és unívoca. Autors afirmen que en la ciència social no hi ha un concepte únic i generalment acceptat del transfronterer. En conseqüència, es pot definir en termes de cooperació, interacció, regió o territori. El transfronterer pot ser entès com el que passa a la frontera quan la línia separativa no pretén bloquejar les pràctiques i el sentiment de pertinença. Un sistema d'interacció a diferents escales o magnituds dels governs amb la població local. Tota forma i varietat de contactes possibles que implica parts contigües dels territoris, com la població, infraestructura, recurs, de dos o més estats fronterers. Un procés d'integració d'espais diversos i la construcció d'un nou territori a partir del reciclatge de la línia frontera, de manera que aquesta passa de ser un obstacle a ser un recurs. Les dinàmiques de cooperació transfronterera són consubstancials a l'aparició de la frontera. Tanmateix, a causa del seu caràcter limitat i contingent, generalment s'havia restringit a interaccions immediates entre territoris contigües. Malgrat la formulació de polítiques en el marc de la cooperació transfronterera en els anys 60, al segle XX, és solament a partir del 1980 que les institucions europees van comprometre formalment en la problemàtica transfronterera.
El procés d'institucionalització en la Unió Europea d'aquesta modalitat de cooperació es va originar a partir d'un document fundador, el conveni marc europeu sobre la cooperació transfronterera de les col·lectivitats i autoritats territorials, i va ser adoptat a Madrid el 21 de maig de 1980. Reconeix les potencialitats de les comunitats territorials pel que fa al desenvolupament i encoratja els acords entre les col·lectivitats locals i regional de banda en banda d'una frontera i l'eliminació de les dificultats de tot tipus que podria posar traves a la cooperació transfronterera. A partir de l'entrada en vigor de l'acte únic l'1 de gener de 1993, la cooperació transfronterera és un dels elements ineludibles de la Unió Europea i s'han multiplicat els acords que la permeten i l'estimulen. El 1990, la Comissió Europea inicia el programa de cooperació territorial Interreg per tal de promoure els apropaments entre les col·lectivitats territorials, sobrepassar els efectes barrera de la frontera i donar suport financerament a les iniciatives de cooperació. El programa, que va començar com a projecte pilot, compta ara múltiples edicions. Estem actualment a l'Interreg 5è, 2014-2020, que per la nostra frontera es diu POCTEFA, Programa Operacional de Cooperació Transfronterera Espanya-França-Andorra, des de 2007, quan va poder entrar Andorra en aquest programa. La consolidació de la cooperació transfronterera a l'interior de la Unió Europea va permetre crear lligam simbòlic entre un nombre important de territoris culturalment diversos. La trinacional i trilingüe euroregió Mosa-Rin a la frontera entre els Països Baixos, Alemanya i Bèlgica, i l'euroregió adriàtica, entre que comprèn Itàlia, Eslovènia i Croàcia, constitueix un exemple d'aquest avanç. D'altra banda, les iniciatives de cooperació finançades pel programa Interreg són molt nombroses. Entre aquestes podem citar la creació d'una guarderia bilingüe francès-alemany entre Estrasburg i Kiel, la creació d'una xarxa d'empresa Creamet en el si de l'euroregió Pirineus-Mediterrània, la construcció de l'hospital transfronterer sobre la frontera estatal i a Cerdanya, a més de 1.200 metres d'altitud en els Pirineus i que ha impactat molt positivament la vida quotidiana de la població de banda i banda de la frontera. El territori transfronterer és un espai multidimensional i de vida quotidiana. En efecte, diversos autors han analitzat les conseqüències socials i espacials de les polítiques de cooperació transfronterera sobre les poblacions als territoris concernits. L'eix central d'aquests estudis és la comprensió de l'impacte d'aquestes iniciatives sobre la vida quotidiana, la resolució dels conflictes i relats individuals i col·lectius que afecta aquests nous contactes culturals i polítics, la construcció discursiva de la identitat amb relació o amb oposició als canvis geopolítics i a la nostra pertinença. És el cas de l'Europa de l'Est, la frontera entre Alemanya i Polònia, Àustria i Hongria, la Itàlia i Eslovènia, la frontera viscuda, la construcció de l'home frontera o de la dona frontera, com a relat identitari l'experiència del passatge com a objectivació de diferències territorials i socioculturals, són aquests elements. Seguint Simmel, l'home construeix l'espai socialitzat i al mateix temps és influenciat de manera interna per l'espai. En aquesta línia de reflexió, podem afirmar que vivim la frontera diàriament de la mateixa manera que hi vivim. A més, noves recerques porten un interès creixent al percebut i al viscut, a les relacions psicològiques entre els homes i els llocs, revelador d'una realitat més complexa que la que és correntment acceptada per les aproximacions dites objectives. Es remarca que la base complexa dels actors als territoris transfronterers no es pot comprendre sense reconèixer que es compon a la vegada dels que viuen la frontera diàriament i viuen en la proximitat i dels que la utilitzen en la seva estratègia política i econòmica des de les ciutats que l'envolten.
En un context de globalització i de forta independència econòmica i de relacions descentralitzades a diferents escales, les col·lectivitats territorials de les regions frontereres van desenvolupar uns processos d'internacionalització i de diplomàcia que els van convertir en actor essencial de l'escena internacional. La globalització afavoreix la competència i la cooperació entre les unitats territorials més petites i homogènies, sovint dotades de capacitats, recursos i estratègies pròpies, com les regions, les àrees metropolitanes i les ciutats i altres petits estats situats a la vora dels espais transfronterers. La desaparició progressiva de les fronteres estatals, particularment en el si de la Unió Europea, facilita la configuració de nous espais territorials a cavall de dos o tres estats que comparteixen estratègies comunes gràcies a la seva proximitat. Les noves tecnologies permeten la difusió horitzontal de la informació i del coneixement de punta a punta del planeta, qüestionant així les estructures, competència i jerarquia de l'estat-nació. Les institucions local i regional s'han mobilitzat internacionalment per la cooperació descentralitzada, per a influir sobre els efectes negatius de la globalització i les desigualtats creixents als països i continents. Considerant aquesta interdependència, les polítiques que s'han dut a terme són integrades i a multinivells. La diplomàcia territorial esdevé una eina per als ens públics per a participar en la política europea. En el si de la Unió Europea, aquestes institucions practiquen una política estrangera que els permet ultrapassar la frontera nacional, desenvolupant cooperacions interregionals, transfrontereres, transnacionals i macroregionals. A partir de la creació del programa Interreg per la Comissió Europea el 1990, la Comissió va associar directament les regions cap a la realització del mercat únic. En la Política Europea del Veïnatge del 2004, la Unió Europea preveia igualment una contribució de la regió a l'estabilització de les fronteres externes. Va posar a llur disposició una eina financera i l'instrument de la Política Europea de Veïnatge per acomplir aquesta tasca. El rol de les regions en la política regional és encara més reforçat el 2007. En efecte, la Comissió Europea inscriu l'objectiu de cooperació territorial que permet a les regions, a través de la seva política estrangera, de contribuir a la cohesió econòmica i social a Europa. Finalment, des de la creació de l'eina jurídica que és l'Agrupació Europea de Cooperació Territorial, AECT, el 2007, les col·lectivitats territorials poden contractualitzar relacions exteriors amb els seus veïns europeus i establir estructures jurídiques transnacionals. El Consell d'Europa, en l'adopció del tercer protocol addicional al Conveni Europeu de Madrid sobre la cooperació transfronterera el 2009, va preveure una eina jurídica similar, l'Agrupació Euroregional de Cooperació, per a la regió fronterera dels 47 membres del Consell d'Europa. Aquesta eina jurídica permet a les col·lectivitats territorials, no membres de la Unió Europea, de practicar una política de veïnatge i així contribuir a l'estabilització del continent europeu. Finalment, acabaré per unes consideracions. La dimensió simbòlica de la frontera adquireix una importància real que permet comprendre millor els impactes socials del límit, les seves múltiples i noves expressions i significats i les relacions complexes i dinàmiques entre l'home i l'espai en la societat moderna. Les aproximacions que permeten fer una anàlisi de la frontera a partir del passatge, dels flux, de la interconnexió rellevant de la porositat i al mateix temps del seu tancament, constitueix una de les pedres angulars d'aquest discurs sobre la frontera i el transfronterer basat en el viscut i en la pràctica. En aquest context, el gir cultural de l'estudi de les fronteres, Border Studies, i en particular les aportacions de la poètica de les fronteres, Border Poetics, que privilegien els discursos i les produccions simbòliques reveladores dels significats que els individus atribueixen a la frontera, al passatge i a l'altre, es revelen especialment pertinent en una possible recerca d'una lectura de la frontera.
De fet, l'àmbit transfronterer en el context de la Unió Europea i les seves nombroses iniciatives de cooperació que relliguen territoris històricament i culturalment pròxims i o diversos, es configuren com el nivell per excel·lència d'una construcció subjectiva de la frontera. Aquest sistema d'interacció d'accions a diferents magnituds ret compte del rol de les fronteres com a espai de trobada cultural i de construcció de les identitats complexes i rizomàtica. Contemplar el territori transfronterer com a espai multidimensional i de vida implica justament de reconèixer les persones com a productors competents de l'espai geogràfic i de posar l'accent sobre els actors socials, les seves interaccions i les seves experiències concretes de la frontera. En aquest context, aquest discurs se situa en aquesta doble pretensió de comprendre la manera com vivim la frontera cada dia i, més particularment, la manera com aquesta subjectivament ens viu a nosaltres. I més enllà d'aquestes reflexions sobre la frontera i la cooperació transfronterera, voldria finalment acabar amb aquesta afirmació tan evident per ell d'un comerciant juncarrenc en una entrevista realitzada en el marc d'un estudi entre 2010 i 2012 sobre el fenomen prostitucional a la Jonquera: a la frontera tot s'hi val. Moltes gràcies. Davant, Joan Becat. Moltes gràcies, Martina. La candidatura de la doctora Martina Camiada i Boyer com a membre corresponent de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans va ser proposada per l'enyorat Josep Maria Montaner, que la coneixia molt bé, ja que va recolzar els estudis catalans de la Universitat de Perpinyà des dels seus orígens, per Josep Maria Tericabres, amb qui havia fet programes i accions europees, i per Josep González Agapito, amb qui compartia el jurat del Premi Catalunya Nord, i per jo mateix. La doctora Martina Camiada va néixer a Millàs, un poble del Riberal, a Catalunya Nord. Ha estudiat història a Perpinyà i a Ais de Provença, on va obtenir la llicenciatura i el diploma d'estudis superiors d'història, avui dia se'n diu màster, sota la direcció del professor Vovella. És aleshores que va obtenir la nacionalitat andorrana per casament amb un estudiant andorrà. No és a Millàs, el poble veí del meu, Sant Feliu de Vall, que la vaig conèixer l'any 1977, sinó a Andorra, al voltant del projecte d'Institut d'Estudis Andorrans, on vaig participar. Ella secundava Lídia Armengol com a assessora pedagògica per a l'andorranització de l'ensenyament. És l'època no gaire llunyana on només hi havia al coprincipat l'ensenyament espanyol, on els programes i la llengua eren els de Madrid, com és encara el cas avui dia, l'ensenyament francès, on els programes i la llengua eren les de París, com encara també avui dia, i un ensenyament confessional catòlic que aplicava el programa espanyol. En tot això, res d'Andorra, ni la llengua oficial catalana que ningú ensenyava, ni la seva història, ni la seva geografia, ni la seva gent, ni el seu medi, res. En aquests anys 70, el Consell General de les Valls d'Andorra reclamava una reforma institucional que va trigar més de 15 anys i va decidir iniciar una política d'andorranització. Coincidència o no,
La paraula és un calc semàntic de les paraules i dels conceptes que es feien servir a la mateixa època en les colònies africanes i asiàtiques com la malgaxització o altres noms formats d'aquesta manera. El que us acabo de dir de l'ensenyament n'és una prova. A partir del no-res, es va confiar aquesta tasca pedagògica i política a tres joves andorans diplomats, joves, tots de molta empenta, entre ells Martina Camiada. Tot estava per fer. La recerca, la documentació pedagògica, la formació dels formadors. No hi havia a Andorra ni biblioteca pública, ni una, ni arxius. A més, ells havien de negociar la introducció del català i de la civilització andorana en els ensenyaments francès i espanyols, que no ho volien. Finalment, es va aconseguir, a condició que Andorra pagués les hores i els ensenyants, i que, això sí, van ser triats i formats per l'assessoria pedagògica andorana. Més endavant, durant els anys 80, ella va ser una de les persones que van portar la creació de l'escola andorrana, decidida pel recent govern d'Andorra. Va fomentar la creació de material pedagògic, d'itineraris pedagògics de natura, amb Martí Boada i els ensenyants andorrans, i de tot el que feia falta. Com si això no fos prou, va crear un editorial, les Edicions Maià, que va publicar llibres de poesia, assaig, novel·les i llibres d'art. A partir de l'any 1983, a la Universitat de Perpinyà, va fer part del nucli inicial d'ensenyants del DEC, nom dels dos primers anys universitaris, i de la Llicenciatura de Català, el primer diploma d'aquest tipus a França en el marc de les llengues dites regionals. En aquest equip d'universitaris i encarregats de cursos, relativament reduït, hi havia majoritàriament gent de Catalunya Nord, però ens hem consolidat també amb l'ajuda i la participació en conferències de primeres espases de Catalunya. Entre altres, l'economista Josep Maria Montaner, el jurista Enric Argullol i el seu deixeble Antoni Bayona, el jurista Ramon Maria Llevadot i els anys anteriors de Josep Maria Puig Salelles, Antoni Maria Badí i Margarit o Maria Aurela Campmany, que van fer part d'aquest primer equip. Martina Camiades estava a Andorra i durant molts anys va ser encarregada de cursos a la nostra universitat, amb alguns viatges èpics durant els nevats hiverns d'Andorra. De retorn a Catalunya Nord i amb la tesi defensada, va ser escollida per un jurat com a maître de conférence, és a dir, professora titular, i més endavant com a catedràtica de civilització catalana, afectada a l'IFCT, l'Institut Franco-Català Transfronterer. L'IFCT és un dels components de la Universitat de Perpinyà, és a dir, tot i la seva modèstia, amb un estatut semblant a una facultat, amb un consell d'administració propi. Martina Camiada és doctora amb la tesi La casa en la comunitat andorana del segle XVII al segle XIX, el seu paper social, econòmic i polític, preparada sota la direcció del professor Ramon Sala i publicada. Va obtenir l'HDR, l'habilitació a dirigir recerques, amb el treball Famílies i memòria, hàbitat i utilització dels recursos naturals en un espai català transfronterer, segles XV-XX, és a dir, la història amb una perspectiva transfronterera. És catedràtica en estudis catalans a la Universitat de Perpinyà, on ha dirigit l'Institut Franco-Català Transfronterer i el Centre de Recerca ICRECS, Institut Català de Recerca en Ciències Socials. La seva solvència científica
li ha valgut de fer pujar aquest laboratori en categoria A+, és a dir, en primera línia de la classificació establerta pel Ministeri Francès d'Universitat i Recerca. Va ser titular de la Prima d'Excel·lència Científica i va ser membre del CNU, Consell Nacional de les Universitats de París, i experta prop de l'ANR francès, l'Agència Nacional de la Recerca, el TEMUT, Organisme Estatal d'Avaluació de la Recerca. De les seves publicacions, a més dels llibres, articles, ponències i comunicacions a col·loquis i congressos, informes, peritatges, destacaria el seu monumental treball sobre l'Albera, el vessant mediterrani del Pirineu, 2.000 anys d'història, l'Albera, Serra de Rodes, Cap de Creus, en col·laboració amb Jean Tocavens i Jean-Pierre Lacombe. La publicació de la seva tesi, La casa en la comunitat andorana del segle XVII al segle XIX, Solidaritats, estratègies d'aliança i de poder, o llibres com Verrerie et Verrier catalans i la direcció d'una dotzena d'obres científiques o actes de col·loquis. A més d'aquestes publicacions, ha ajudat a la difusió científica, creant i impulsant la revista electrònica Recerc i la col·lecció Obres de Referències, on es publiquen tesis, recerques, memòries de màster, més de 30 publicacions, estudis catalans i estudis transfronterers, ensenyament per immersió en català i en occità. Des de l'inici dels anys 2000, s'ha especialitzat en els temes transfronterers, a la frontera catalana com en el conjunt d'Europa, ho heu pogut comprovar avui. N'és una especialista reconeguda, convidada arreu d'Europa com a ponent o per aconsellar operacions o la creació d'estructures de formació transfrontereres. Actualment, i des de fa 6 anys, és també experta prop de la Unió Europea per a qüestions transfrontereres i ha efectuat missions a Europa de l'Est, als Balcans i al Carib. En l'última dècada ha impulsat i dirigit 15 projectes europeus d'àmbit català o multiestatals, però on Catalunya Nord i Catalunya eren sempre presents. En el marc de la xarxa Vives d'Universitats, on durant anys ha representat la Universitat de Perpinyà a la Comissió Permanent, ha impulsat un projecte de pres transfronterer entre les universitats de Girona, Lleida, Perpinyà i les Illes Balears, que ara es concretitza. Després d'assegurar la coordinació del màster de Relacions Transfrontereres de la Universitat de Perpinyà des de fa 10 anys, va tenir la responsabilitat del conjunt dels màsters de l'IFCT. I en el marc de l'última reforma estatal que creava els màsters d'ensenyament, ha creat i fet funcionar un màster d'ensenyament bilingüe i immersiu, el primer i fins fa poc únic a l'estat francès, pensat primer pel català i com que les altres llengues regionals no en tenien, va acollir durant 5 anys els mestres en formació de les escoles immersives bretones d'Iwan, occitanes Calandretes i els asianes ABCM, a més dels catalans. Ara continuen en el marc de les ESP, Instituts Regionals de Formació dels Ensenyants, que han pres la successió. En paral·lel, voldria destacar que en paral·lel de les seves activitats i recerques universitàries, que acabo d'esmentar, voldria mencionar una activitat destacada en els mitjans de comunicació, que poca gent coneix. Martina Camiat és periodista i, com a tal, durant més de 20 anys ha participat activament a la difusió del català de 1985 a 2008 com a productora i realitzadora de programes de la cadena de televisió France 3, on va fer més de 450 programes monogràfics o emissions en català de 13 a 20 minuts
dins la sèrie Viure al País. Només citant alguns títols es veuran les seves orientacions. L'aiguat del 40 a Catalunya Nord, El silenci de Miquel Martí Pol, La memòria obrera de Pol Illas o les emissions de 52 o 65 minuts sobre la retirada 60 anys després o 17 retrats de dones entre memòria, exili i guerres. Participa molt a la vida social catalana, social i cultural nord-catalana, dins l'associació Albera Viva, que és agermanada a l'associació Cap de Creus. Col·labora amb el Consell Comarcal de l'Alt Empordà i presideix el Consorci dels Estudis Catalans, una associació que reagrupa persones i entitats albergades a la Casa dels Països Catalans de Perpinyà. Tampoc no puc ometre la seva participació activa a la Universitat Catalana d'Estiu, on va ser durant anys membre del patronat de la Fundació UCE i l'organització fins avui dia de diades transfrontereres i de diades de l'Institut d'Estudis Catalans a Prada. Doncs, veieu, més que fer la glossa del seu discurs de recepció, practicar la cooperació transfronterera, pensar la frontera, on la seva competència i la seva visió positiva i voluntarista d'Europa apareixen de manera diàfana, he pensat que valia millor donar a conèixer la seva personalitat i les seves dedicacions universitàries, pedagògiques, culturals, socials i militants. Els quatre padrins de la proposta dèiem en la carta de candidatura que, a més dels seus mèrits, la doctora Martina Camiada podia aportar molt a la nostra secció i a la delegació territorial de l'IEC a Perpinyà, on ja participava. S'ha verificat en només 3 anys, ja que dirigeix i anima aquesta delegació i ha impulsat els primers projectes europeus de l'Institut, amb el recolzament actiu del president Joan Domènec Ros, del seu vicepresident Jaume de Puig i de Maria Coromines, la presidència de la nostra secció. Moltes gràcies, Martina Camiada. Gràcies, Joan Becat. I com ha dit la presidenta de la secció, s'ha de celebrar que tinguem entre nosaltres i, per tant, tenim un petit piscolabis aquí fora. Moltes gràcies a tots vostès i podem sortir. Sí.